Soc en Marc i a partir d'avui ens veurem cada tarda al Nou Cuines de TV3. Per començar farem una recepta d'aquelles potents, que té com a ingredient bàsic la patata. Ens ho hem posat fàcil, eh? Avui fem trinxat amb ou escaldat. Comencem bullint la cansalada de panxeta, eh? La cansalada de coll, més o menys, hem dit uns 80 grams, un tall així. Veieu el tipus de veta que té? Aquesta cansalada és fantàstica, eh? La posem a bullir. Afegirem una fulla de llorer, un pols de sal i unes boletes de pebre xafades. I que ens quedin així, eh? Trencades, però molt grans. Tot cap dins. Agafem l'all, el xafem perquè ens deixi anar tot el que ens ha de deixar anar, amb pell i tot, i cap dins. Agafem la col. Això és el que ens interessa de la col. Aquest tros, eh? Que veiem que les fulles són cruixents, són maques, aquest color. Veieu aquest color? Fantàstic, eh? Tallem la col per la meitat i n'anem fent tires. Tenim aquests nervis més gruixuts. Això no ho volem, és massa gruixut. Veieu? És massa estellós. I anem a les patates. Aquesta és una Mona Lisa. Ens va fabulós per bullir. Però és una patata tot terreny. Ens serveix tant per bullir com per fregir. N'hi han de millors per una cosa i per l'altra. Però és una patata, jo diria que pràcticament neutra. A més, sempre venen molt netes. Fem un tall, dos talls i tallem patates. Ja tenim els bastonets. Important, per treure'n el budell, un cop la tenim tallada així, l'obrim, eh? Com si li traguéssim la camisa. I així es pela molt fàcil. En fem aquests daus i cap dins. Agafem un all a la paella i som-hi. Trec aquesta pellofa, eh? Estic fent servir les pinces per no cremar-me. I això... això ja està. Estic fent servir les pinces per veure com està. La traiem. Reservarem absolutament tota l'aigua. I afegirem la col i la patata. En la mateixa aigua que hem bullit la cansalada, sobretot perquè la patata agafarà tot el gust del que hi hem anat posant, del llorer, del pebre, de l'all i de la cansalada. A l'hora d'escórrer, el que hem de fer, sobretot amb la patata, és anar-ho remenant, que veieu que la patata es va despellofant, perquè el que ens interessa és precisament això, que tingui aquests bocins petits de patata. Això és el que ens ho acaba lligant. Fem un trinxat, trinxat. Sobretot, que quedi tot una mica repartit, que tothom li toqui del mateix, amb la mateixa quantitat, que si no algú es queixarà, és que a mi no me toca botifarra, és que a mi no me'n sé què. Aquest tall li deixo per algú que jo sé, no el traurem. Vosaltres traieu-lo a casa. Agafarem la papada aquesta que ja tenim bullida i repelarem l'excés de greix, que excés de greix en papada no et sabria dir, i la pell. En farem unes tires, eh? Com més fines puguin ser, millor. A veure si aconsegueixo fer-ne una fina, fina, com el paper de fumar. Mireu que prim. Com més prim, més cruixent. L'únic que busquem és el cruixent. Veieu? Ja ens va agafant el color que ens interessa. El que heu de fer és anar girant les que teniu fetes. Ja ho tenim, eh?
Aquesta és exactament la textura que volem. Ja ho podem barrejar amb el trinxat. Quina flaire! Ho deixem que compacti una mica més. Foc baix. I ja pràcticament ho tenim. Hem de girar-ho. Podríem fer-ho amb l'ajuda d'un plat. És a dir, posaríem un plat cap per avall aquí, giraríem, tornaríem a posar... En fi, a mi no em ve de gust fer tot això. També és el primer dia que ens coneixem. Si ara ho giro i em cau tot per terra, potser us caic en gràcia. És a dir, que ho intentarem. Som-hi. Una, dues... I aquí ho tenim. Tornem a aixafar, a trinxar. La veritat és que m'ha quedat bastant llufa. Espero que això em faci guanyar punts entre tots vosaltres. Posem a escalfar aigua, un pols de sal i el vinagre. Un rajolí, I hem posat vinagre perquè ens ajuda a que la clara ens quedi quallada, que ens quedi tota junta. Fixeu-vos, agafem l'ou i el posem amb cura a dins d'un bol petit. 0, 1 i el 3. Quan anem a buscar ous, el que més ens interessa de tot el codi és el numeret que tenim al davant. El 0, l'1 i el 3. Què volen dir, Charo, aquests números? Hola, Mar. El huevo del número 3 son gallinas que están en jaulas y están alimentadas con pienso. Luego tenemos el huevo del número 1, que son gallinas que están en libertad en la nave y salen a pasear, pero están alimentadas con pienso también. Y luego tenemos el huevo del número 0, que las condiciones son iguales que las del 1, están en libertad y salen a pasear, pero su comida es toda ecológica. Aquí ens faltaria un número. El número 2, pero el número 2 es un huevo que se comercializa muy poco. Están las gallinas metidas en naves, están en libertad, pero tiene muy poca sortida. Sí, tiene muy poca salida. Els podem trencar i mirar com són per dins? I tant, sí. 3, 1 i 0. A simple vista, la diferència més important, com veieu, és el tamany. Anem de més gran a més petit. Llavors tenim el color d'un taronja més intens, més apagat, fins a arribar al groc. Per mi, el més important és el gust. Els altres dos tenen gust de pinso. Aquest té gust d'ou. Donem voltes. I que ens faci aquest remolí. I molt suaument l'heu de deixar que llisqui a dins. I s'ha de coure 2 minuts. Si no el tenim 2 minuts, no estarà fet, se'ns trencarà. I si el coem massa, el rovell no ens quedarà massa cuit, no ens donarà la crema que volem. Vinga, doncs, som-hi. Un tall, que n'hi ha d'haver per tothom. Traiem l'ou amb cura, el posem a sobre, una mica de pebre. Agafarem unes branquetes de julivert. Tallem. Però ho tallem així, a grosso modo, Una mica per sobre, el rajolí d'oli. I aquí ho teniu. Què, us ha agradat la recepta? Doncs el millor moment ve ara. Proveu-ho a casa i ja em direu com us ha quedat.